La plataforma d'afectats per la hipoteca alerta que la fi dels ajuts i de les prestacions de moltes famílies acabarà repercutint en més desnonaments. És una de les conclusions d'un estudi que es basa en més d'11.500 enquestes i que ha elaborat amb una entitat que plega professors universitaris, advocats i sindicats. Aquest matí hi havia hora per un altre desnonament a Barcelona. La Comissió Judicial l'ha ajornat a l'espera que l'Ajuntament els ofereixi un habitatge social. Era el barri del Turó de la Peira, al pis de la Mariana i el Jaime, pares de 2 fills. Ells posen el rostre a les dades que s'han presentat avui. Segons l'estudi, el 82% de les persones desnonades han nascut a Espanya i més d'un terç té un avalista, normalment un familiar. També apunta a les entitats financeres que han iniciat més desnonaments. En primer lloc hi hauria Bankia amb un 20% i després el BBVA i CaixaBank. Entidades rescatadas con miles de millones de nuestro dinero, que siguen a día de hoy ejecutando y desahuciando, como las plataformas ya han denunciado en muchas ocasiones, pero que entre los primeros también están esos bancos que presumen de ser serios, solventes y un ejemplo de gestión. L'estudi conclou que Espanya es troba en una situació d'emergència i per això l'Observatori DESC i la PA preparen una queixa per presentar al Comitè dels Drets Humans de les Nacions Unides. Es una situación que desde muchos puntos de vista se puede calificar de ilegal. Es decir, que el Estado español está o ha vulnerado, las diferentes administraciones han vulnerado en los últimos años muchos de los compromisos adquiridos en materia del derecho a la vivienda. Des de la plataforma d'afectats per la hipoteca lamenten les poques dades oficials que hi ha sobre desnonaments i insisteixen en que cal incentivar mesures de lloguer social per les persones afectades.